5 alumnes de primer de batxillerat de l'Escola Pia d'Igualada competiran aquest cap de setmana per passar a la següent fase d'un concurs de robòtica promogut per l'Agència Espacial Europea, el CANSAT. Aquest projecte consisteix a dissenyar i construir un petit satèl·lit de la mida d'una llauna de begudes. El satèl·lit es llançarà des d'una altura de 400 metres i durant el descens ha de ser capaç d'enviar tota una sèrie de dades. Un cop a terra cal que desenvolupi una missió específica que cada equip incorpora. El projecte CANSAT bàsicament és agafar un petit satèl·lit de la mida d'una llauna, d'aquí el nom de CAN, de llauna en anglès, i SAT, de l'abreviatura de satèl·lit. Llavors nosaltres, quan ens plantejàvem això, vèiem que hi havia tot el que nosaltres ens podíem plantejar des de la mateixa assignatura de robòtica, des de transmissió de dades, recollida, programació, fins i tot el que seria la construcció de tot el dispositiu, en la qual cosa ens vam engrescar. És un projecte que ja ens està portant mesos i ara estem amb el ruix final per veure què passa, que diumenge tenim el concurs i veurem els resultats. La finalitat del projecte és, doncs, fer un satèl·lit petit i lleuger que d'inici pugui mesurar la temperatura i la pressió atmosfèrica, però que els alumnes han afegit més objectius. Un dels afegits són plaques solars perquè la bateria duri més i així aconseguir més dades. En aquest sentit, també hi han posat rodes perquè el CANSAT es pugui moure i recollir les dades des de diversos punts. També recopilaran dades com el nivell d'oxigen i CO2 o els rajos infrarrojos i ultraviolats per saber si l'ambient és adequat per als humans o cultius. Tot aquest projecte té una gran dificultat perquè aporta moltes complexitats a l'hora de fer els circuits, que tots els components funcionin. Tot això ho hem començat des de zero, o sigui, nosaltres vam plantejar la idea, volem que faci això, que sigui capaç d'enviar les dades, que es recarregui, però quan vam començar el projecte ningú de nosaltres havíem fet mai bateries recarregables, recarregar-les, ni plaques solars, així que és tot un procés de recerca d'informació, de buscar els dispositius, de muntar-ho tot, de preparar els cables, fet que tot el sistema funcioni. Després tot això, des d'un ordinador l'hem de programar, té tota una dificultat de provar, buscar informació, preparar-ho tot. Ultimant les últimes proves, l'equip de l'Escola Pia és un dels 20 projectes seleccionats que intentaran passar a la següent fase del concurs aquest proper diumenge a Osca.